Skoda Horro Import Vehículos eléctricos, modelos Enia Enyaq Coupé, nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Escoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto, Chapa, Pintura y Mecánica Multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol Skoda Horror Import patrocina el magazín diario de Telesafor. Parlem de Camigrans. Molt bona vesprada. Ese és el títol de l'obra que es presenta este pròxim divendres així a la ciutat de Gandia. Vos convidem a participar, serà a les set i mitja de la vesprada en la Casa de Cultura de Gandia. Es tracta d'una sèrie de, de relats que es nodreix d'una narrativa fictícia basada en centenars de d'històries reals. Així ho diu el propi autor que està amb nosaltres, José Figueres. Molt bona vesprada, José. Hola, molt bona vesprada, Dani. Bueno, jo suposo que ganes de que arribi el dia de demà allà a la Casa de Cultura per a presentar. És a les set i mitja. Camí Grans, eh, què ens contes? Eh, de manera resumida, ja anirem al detall, no?, com ho treballes, però són un relat de, de, grans experiències. Sí, Camí és un llibre, de, és un relat de relats que conta la història dels de els menors migrants, els menors migrants que arriben al nostre país. Són històries fictícies però basades en, en històries, òbviament, reals. De la meva experiència en una residència de projecte migratori durant aquests sis anys. Aleshores, eh, jo el que volia des del primer moment me vaig adonar, des del primer moment que vaig començar a treballar a la residència, me vaig adonar que tenia un gran tema davant, un tema del que no s'havia parlat i molt més en la nostra llengua, la llengua pròpia. I volia eh, visibilitzar un col·lectiu i veure qui són aquests xiquets que venen de tots els països d'Àfrica, per què venen i quan venen què fan i quines són aquestes motxilles tan pesades que tenen, que tenen darrere i Camigrans un poquet es nodrís de moltíssimes històries que conta un poquet la història que n'hi ha entre el nord i el sud. Comentes que fa sis anys que treballes en el, en el centre, eh, comentes, un poc d'aquest espai i quin és el dia a dia, l'objectiu, l'activitat que, que t'ocupa i vos ocupa a l'equip? Clar, la nostra activitat, bàsicament, jo, cada, cada educador o cada professional ho definit d'una manera. Sí. Jo te la definís com li la defineix a tot el món. Jo treballo, sóc l'integrador social de la residència i treballe realitzant un acompanyament. Ells fan un projecte migratori, molts, molts d'ells fan un projecte migratori de molts anys, perquè n'hi ha gent que és de Mali o gent que és de Guinea i per arribar simplement a la frontera nord d'Àfrica tarden un any. Després tenen que de creuar la mar en patera i després arriben a la nostra residència i després molts d'ells continuen el seu camí cap a Europa o s'estableixen així, decidissin quedar-se així. Aleshores, nosaltres el que fem és un acompanyament en aquesta travessia, en aquest projecte migratori. I des d'aquest acompanyament pues, realitzem moltes funcions com les d'alfabetització, eh, treballem molt les activitats de la vida diària, la inserció prelaboral, la inserció laboral, etcètera. És a dir, que és, és un pas intermedi, no? el que és la vostra residència, eh, per a, és algo provisional per a facilitar aquesta integració. En alguns casos no, en alguns casos venen xiquets, en 12-13 anys, que n'hi ha un projecte eh que se pot consolidar perquè estan a temps d'escolaritzar-se, això són com, això com a esponxes eh, ho absorbeixen tot molt ràpid, aleshores molts d'ells agafen el nivell acadèmic que que si les requereix l'ESO, posteriorment en els cicles formatius d'FP i molts d'ells sí que sí que adquirir títols eh i, i després accedir al món laboral. Molts d'ells simplement se treballa, que venen a la millor en set o 17 anys, venen molt tard, se treballa directament la inserció laboral mitjançant les escoles d'oficis, el CDT, etc. Però lo més important és eh, donar-los eixa, eixa, eixa falta d'efectivitat que tenen perquè se'n van i ho deixen tot darrere. L'intercanvi, la barrera lingüística, el xoc cultural, la nova gastronomia, inclús Eh, acadèmicament ells escriuen en un altre alfabet. Nosaltres escrivim d'esquerra a dreta, ells de dreta a esquerra. Hi ha molts inconvenients, aleshores nosaltres fem un acompanyament intentant veure quines són les possibilitats reals que tenen per a la seva adaptació abans dels 18 anys. Fas i que estàs en la residència, però quan comences a tindre en el cap este projecte, esta idea i com, eh, i com la treballes? Eh, a mi em criden per treballar l'any 2017 eh, i m'ofereixen una feina d'integrador en una residència, projecte migratori, que se va obrir d'urgència. D'urgència vol dir que no hi ha places per a cobrir les places dels menors migrats que venen i directament, que des de que arriben des de la Policia Nacional, directament van a la residència. Aleshores es comencem a treballar un equip molt nou de gent, jo me'n recordo que vaig començar un divendres, va fer el torn del cap de setmana, que és un torn molt llarg, fins al diumenge, i el primer dia en quedé sorprès perquè es comencen a arribar, eh, alguns ja estaven allí i els altres es comencen a arribar, menors migrants que venen pràcticament en com venen de la patera, eh, sense ninguna muda de recanvi, sense una maleta, indocumentats, molts prims i menors de Mali, de Guinea, de Gàmbia, d'Arxèlia, de, de Marroc, eh, n'hi havia sis nacionalitats. Aleshores, jo quan em plante davant, sense poder comunicar-nos, i simplement l'ajuda de l'intèrprete que estava de matí, aleshores quan em plante davant i, i veig les condicions que venen i per què venen, les seues marques en la pell d'alguns d'ells, etc etc. aleshores jo me n'adone que tinc un gran, un gran tema davant, un tema del que crec que, que n'hi ha que visibilitzar. I a partir d'ahir, nais camigrants no no tenia encara nom definit, no tenia la idea literal el projecte liter literari no sabia si anava a ser una novella, contes o un llibre com aixit, aixit, un llibre de relats, una història d'històries, però jo des del primer moment me considero un privilegiat, és una feina molt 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 difícil, però molt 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 gratificant la veritat és un detall, no?, que compartis aquestes històries amb, amb nosaltres, amb els possibles lectors i lectores. I, i a més, jo crec que en aquesta aventura literària has estat molt ben acompanyat, eh, has tingut el suport necessari. Bueno, de fet, demà crec que estaràs amb Josep Piera sí. eh, en la presentació que acaba de tindre ja aquest reconeixement que ha replegat eh, per tot el treball que ha fet en la societat, en, en l'educació, a través de la nostra llengua, no? amb el seu treball literari. Eh, estarà Sant Josep Piera, però bueno, són moltes les persones que t'han acompanyat. Eh, Allí està, des de l'editorial, Manolo Gil comentava eh, que aquest treball teu és per un món divers on no sobre ningú. I ell, en una publicació en xarxes socials, nomena, eh, crec que són alguns dels protagonistes no? que t'han inspirat en aquesta història, eh, com són eh, Ibrahim, Mamadou, la Salua, ah, eh, Ahmed i molts altres. Són històries que dèiem reals i per a contar-les molt de suport. No? El que... sí, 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 la veritat que el projecte, bueno, naix fa tres anys, que jo amb comença a escriure el projecte, l'envia a un grapa d'editorials, eh, tinc sort, diverses editorials me contesten i volen eh, publicar-ho, jo me decante per Manolo per molts motius, però m'agrada molt la seva manera de treballar i la seva, la seva editorial, amb el que publica i per què publica, i i m'acompanyarà Piera, Piera bueno, sabeu qui és, és un referent, per a mi des de fa molts anys que tinc una relació amb ell i sempre m'ha donat molt de suport i m'ha empoderat a l'hora d'escriure de, i m'ha animat i també ha tingut la sort durant aquesta travessia literària de, de tindre professionals al centre, companys, a part de també les experiències que ha conegut de de poder nodrir en, en molts temes i molta documentació que em feia falta d'ells. De, de ells. Tinc companys que són, dos, dos companys que són intèrprets àrabs, Dina i Salwa, que han treballat durant tots aquests anys a la residència, una d'elles ja no està, però l'altra sí, i elles també m'han servit de fonts d'inspiració i m'han ajudat molt per a, per a entendre les històries de, de, dels menors migrants, les, les problemàtiques que hi ha en els seus països d'origen, etc etc. I tot això és un poc el que conta que migrants. Ah. Estàs parlant, de les nomenades, estàs parlant de Dina Mohamed, eh, com a mediadora intercultural, intèrpret a residència. Eh, ella va estar en el port d'Alacant, és a dir, que estàs en persones curtides, no? Eh, en este món, eh, tan injust, tan, eh, tan poc eh, mostrat a la resta de la societat i que sempre s'intenta amagar eh, companys veritats professionals. I, I fa falta professionals per a treballar la realitat d'aquestes persones. Exacte, i ella pues, també m'ha servit molt d'això, d'intentar entendre coses que a lo millor els xicons t'expliquen de les seues situacions i, i ella pues, m'ha intentat moltes voltes entendre. I Camí Grans és, és moltes coses, parla d'amor, parla d'amistat, parla, d'injustícia, de, de parla dels equilibris, des, de, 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 eh, de territorials que n'hi ha entre el sud i el nord, parla d'injustícia i parla sobretot de, de, de noves oportunitats sí. i noves vides i vosaltres es prepareu per a aquestes, que aprofiten aquestes noves oportunitats. Personalment, és més que satisfactori. Sí, la veritat que jo sempre ho dic, és el treball més dur que ha tingut en la vida i crec que és el treball més dur que vaig a tindre en la vida i, i la càrrega emocional és molt gran. Sí, i però és el treball més bonic també. He de dir-te que tot el que m'emporta d'ací, el dia que me'n vaig de la residència, me'n vaig en una motxina molt, molt plena. És la cara i la creu. Ousman eh, és una altra persona que s'ha creuat en la teua vida. Eh, tu comptes així, també xarxes, va estar en una pastera a l'oceà amb 186 persones a Tapeït, com a sardines, eh, 14 dies abans d'arribar a Canàries i poc després ja arribar a la residència. Eh, és uno de moltes... una de moltes històries, no? Sí, la de Ousman, que ja té 18 anys i ha fet la seua vida, la transició a la vida adulta s'ha emancipat per mèrits propis, i la veritat que Osman va vindre fa dos anys, eh, ho tenia molt clar, ell volia ser cuiner i fer cuina, sí. aleshores el vam enfocar en, el, en els cursos del CDT de cuina, el primer nivell, el segon nivell, o altre tot. Mentre, treballava, mentre estudiava treballava en una cuina mm. i ara ja s'hem encepat, s'han anat de la nostra residència i treballa en una cuina d'autor. Uh -huh. Així que dona compte eh, les possibilitats que poden aportar este, estos xicons a, al nostre país. Som un país on la piràmide està invertida. No n'hi ha gent jove per a treballar. En tots els sectors falta gent jove. I nosaltres, moltes voltes, la societat injustament li diu a la gent jove que ve a sumar que sobra. I no sobra, falten, perquè aquí té que pagar la seguretat, la sanitat dels nostres majors, la nostra pròpia, l'educació dels nostres fills, qui va pagar les pensions de la gent. Vull dir, fa falta, el múscul del país no està. No tenim xiquets per el model de vida que tenim. Tenim 1,3 xiquets les famílies espanyoles. Aleshores, esta, esta, este múscul jove el necessitem per a, per a la construcció, per a, per a treballar els camps, l'hostaleria i, per, a, i per, a, per què no, per a llocs importants també. Ah, okay. eh, jo suposo que estem parlant de, de perfils, sobretot és de menor edat, que clar, quan arriben estan a la defensiva. Eh, és complicat, no? O no? O venen en els braços oberts o són reacis en un principi per allò de que no coneixen. Mm, van ajudar-me o què passarà amb mi? És ja un poc el no tenir clar, es fa un poc reacis a l'ajuda que, que presteu, però jo de que és complicat treballar no? en aquesta realitat. Clar, nosaltres, això és com tot, en totes les cases n'hi ha de tot. N'hi ha clar. xiquets que són més fàcils d'arribar i n'hi ha xiquets que són més difícils d'arribar. Per què? Perquè n'hi ha molts models d'immigració. Això és una cosa que m'agradaria explicar molt bé en la presentació, n'hi ha molts models d'emigració i n'hi ha xiquets o adolescents o joves que arriben i ho tenen molt clar, el seu projecte migratori des del principi i n'hi ha uns altres que tenen 12, 13 anys, que són adolescents i no saben què fer en la seva vida quan nosaltres érem adolescents i no sabíem el que volíem fer a la nostra vida. Hi uns més perduts que altres. Clar, sí, clar per exemple, jo no vaig estudiar quan tocava estudiar, jo vaig estudiar en 25 anys i, va ser, i me vaig fer integrador social i vaig començar a... Ja soc integrador social fa 13 anys i treballé d'això, però jo no tenia clar el que volia ser. I me'n vaig anar a treballar primer a la construcció, després a l'hostaleria i després em vaig decidir que volia estudiar. Això en un suport, en una família, gent que que m'estimava, gent que me donava la, la, el carinyo que me feia falta i em donava, m'apoyava per a continuar estudiant. Ells estan a soles. Ells no tenen referents, no tenen referents positius. Aleshores, és normal que n'hi ha gent que, vol, que no vol estudiar, o n'hi ha gent que no sap el que vol fer en la seva vida, i n'hi ha gent que se sent pues, mal, sales, el canvi és brutal, en 12 o 13 anys, una edat molt complicada, l'adolescència. I després, Vull dir, la societat a vegades és una societat cruel, molt basada en els estereotips i en el rebuig del diferent, per la seva condició sexual, per el seu color de pell, per el seu accent, per les seues, les, la diversitat funcional que puga tindre si és que la té. És una societat cruel. Aleshores, imagineu-se que n'hi ha casos d'aquestes característiques, gent que ho ha deixat tot darrere, damunt que té la pressió, a lo millor, d'alguns familiars, per a que ajude, perquè ha vingut per a guanyar-se la vida i ajudar. Mm. I, i, I són molts factors negatius els que juguen en contra, ah. moltíssims. Bueno, moltes històries eh, que tenen la cara i la creu, eh, pues ahí està. Se, se deixar de banda aquesta realitat crua moltes vegades, però sobretot aquest camí que, que els doneu, els ajudeu no? a seguir en la residència. Per cert, estem parlant d'una residència que, que es financia amb caràcter públic. Sí, som menys tutelats. Uh ah. Molt bé, doncs, eh, José Figueres, molta sort, eh, que estiguis molt ben acompanyat, que la Casa de Cultura es quede menuda per a aquesta presentació a les set i mitja, bueno, editorial vincle, hem dit, que no, crec sí. que no ho hem comentat, cap i grans, eh, per a conèixer aquestes històries basades en històries reals, amb uns tocs eh, ficticis, perquè estem parlant de, de literatura al fill i al filial cap, però és a part forta per a visibilitzar aquestes realitats eh, d'aquestes d'esos migrants. M'agradaria dir una última cosa, sí. ja has convidat tota la gent, jo la tornaré a convidar, i a banda de la presentació d'estar Manolo Chil, que és l'editor, i Josep Piera, escriptor, també participaran alguns menors extutelats que contaran un poc la seua la seua història, el seu projecte migratori i jo no sé el que van a contar. Li he dit a dos d'ells que ja m'han confirmat que venen que se preparen algo en deu minuts i que conten i que sí. parlen. Això ja que serà una incògnita per a tots, però segur que va ser algo molt, molt, molt bonic sí. i probablement oportunitats com estes n'hi haurà molt poquetes per a conèixer de primera mà qui és el drama, quin és el drama i quina és la sort del col·lectiu dels menors migrants no acompanyats. I això és de vida i d'esforç i de superació. Moltes gràcies, José, i ens veiem demà a la Casa de Cultura. 3. Moltes gràcies a vosaltres, adeu. Ja hem vist, volia parlar amb José Figueres, autor de llibre Camigrans, que conta aquestes històries que moltes vegades tapem els oïts, donem l'esquena per no patir, però és la realitat i s'ajuda a aquestes persones eh, de diferents edats, eh, sobretot més jovenets, en la residència en la qual treballa José Figueres. Camigrans ens conta algunes d'aquestes moltes històries. Demà la Casa de Cultura, demà divendres, a les 7 i mitja. Ens espera allí, José Figueres. Gràcies per estar ahí. Ens en el pròxim programa. Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enya y Enya Coupé. Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Caro Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulce Dulcesol. Coda Jorro Importa, patrocinate el magazín diario.